No, Pol. Tu has de baixar aquí i dir-li a la Júlia que li cancel·les l'obra que estava assajant. Ets tu qui... Et truco, acaba d'arribar. No t'ho pots permetre, Ignasi. Ets el programador del teatre públic. Tu no pots. No puc. Amb el teu marit no puc. Si l'obra cau és pel que ell escriu. Ara exigeix al teatre públic estreni obres de nous talents, quan l'any passat deia exactament el contrari. Entre tant inútil i tan aprofitat, Gerardo és l'únic que estima realment el teatre. Júlia, el Gerardo intriga darrere teu. Fins al dia d'avui ha acollonit a tots els directors generals de teatre i el Pol no és una excepció. Hola, Pol. Sí, sóc amb la Júlia, sí. El Pol vol que pugi al seu despatx per decidir quina obra muntem. En tens alguna en ment? Perquè si no insistirà molt de les dones sàvies, eh? Quan hi ha un genet per un Molière, quin criteri és aquest? No sé què de la Sevigné. L'has llegit? Què tal? Abans morta que tornar a muntar les dones sàvies. És barata? Perquè per aquí el puc... 2 personatges, baratíssima. Què? M'agrada, però per la pròxima temporada, Ignasi, s'ha de tallar texta. Marina Ferrer, mateix la de la tele, com a nou talent ens aniria de fàbula. Per què no muntem aquesta? Necessito temps. Ja, temps per tu, que he de guanyar jo. Escolta, d'acord. Entrevista l'autor, eh? El seu cap és col·lega meu, m'està movent un programa per... Et concerto jo l'entrevista? Per què no anem a sopar i ho acabem de discutir? Sí. Si no sopés amb Gerardo. O em venen a veure aquí, perquè són massa anys de programa i ara estic molt cansada i necessito una mica d'aire. Tenim la Pompeu, la Llull, yo crecí en la calle, microver y ni se sabe. Y no se sabe, bueno, yo... Ya, Gerardo, pero alguna explicación habrá de lo que has escrito. Sí, claro. Ayer supe que se están preparando otros 2 montajes de temática similar al tuyo, pero con un planteamiento mucho más atrevido, más provocativo, más lo que se lleva ahora. El tuyo al lado de esos 2 se hubiera quedado en nada. Te llamé. Ya, pero hay unos actores, hay un equipo. Pues a mí quién me importa eres tú. Jo ja sé que adulta no ho seràs mai, però una mica normal podria ser. Al teu costat, reina, impossible. Va, sisplau, pareu de fer... Fem un programa normal de gastronomia i comencem a parlar d'alguna normalitat. ¿Qué? Nada. Una mujer que me recuerda a Tanit. ¿Cuánto tiempo llevabas sin sacar este tema? ¿Hoy también? ¿Te gusta, no? ¿Te encargo una caja para la cena del sábado? Perdón. Es que, Gerardo, yo te admiro mucho, yo coincido mucho con tus críticas y con la separata cultural que diriges. Mira que me da rabia comprar el periódico, pero que soy fan y te admiro mucho, de verdad. ¿Para mí? Sí. Muchas gracias. Sí. No, es que como que tu capacidad intelectual a mí me dispara la libido. No, tú tranquila, que yo m'estiu res, No, pero para un que m'agrada, pues, de verdad que te leo, te sigo y que tienes razón en todo y más. ¿Esto va en serio? Sí, però jo que generalment soc molt discreta, és molt catalana. Però això no ho faig, perdoneu. No. Increíble. Perdó, és que perdona, és que els teus muntatges m'interessen moltíssim. Gràcies. Sí, com que no els hi falta ni els hi sobra res. Sí, com que tens una facilitat increïble per trobar el punt mig, que a mi sempre se m'escapa. Vale? I ara ja no em veieu més, No, Caramba. Perdoneu que faig com el Colombo, que sempre parece que se va, però regresa con algo más. No, és Gerardo, que se lo digo a Julia o reviento, ¿sabes? Escolta, que és que com a actriu m'agradaves moltíssim, perquè eres la més natural. Eres com americana, de bona, m'entens? Tenies això que deia l'Stanislavski. Bueno, jo odio a Stanislavski. No te preocupes, aquí todos odiamos a Stanislavski. ¿Sí? Nos gusta mucho más Colombo. Oh, bueno, va. Doncs tenies allò que deia la noblesa d'esperit, saps? Com que veure ara una obra dels personatges que feies tu fet per un altre o per tu és com veure una foto en color en blanc i negre, saps? No sé què dir. Puc donar un petó? No, quieta, para que m'excito. No, tios no, però ties algun encau i llavors la feina és meva. Sí, no, és aquell problema de l'intel·lectual que per definició és un desastre al llit. No, però no, tu no. Tu li veus més una abraçada que un petó a l'escena del somni? És que jo no la veig. Què és el que no veus? L'escena és una síntesi de l'obra. Mare i filla es van estimar. Però com? Mira, sobre el paper l'ambigüitat és perfecta, però sobre l'escenari és impossible. Com es besen? Com es van estimar? Mostra'm això. Si no pots entendre això, no... A veure, Marina,
Madame de Sévigné la van excomunicar per l'amor que va sentir per la seva filla. Hi va haver incest o no? No, ja ho sé que no t'agraden les etiquetes, però jo necessito saber quina mena de relació hi va haver entre mare i filla. Però tot això ho estàs dient en sèrio? Sí. Doncs jo penso que d'amor només n'hi ha d'un tipus i milers els imbècils que es dediquen a etiquetar-lo. Molt bé. Com a frase t'ha sortit brillantíssima. Però resulta que aquesta imbècil ha de dirigir l'obra i necessito saber de què van. Júlia, ets una persona creativa, no pots fer aquestes preguntes tan mediocres. És que no pots. Prefereixo la mediocritat, estar plena de complexos, inhibicions i escriure coses que no donen la cara. Escolta, tu saps el que m'estic jugant per tirar la teva obra endavant? Jo he perdut la feina per estar aquesta setmana aquí. L'he tallat, l'he reescrit en plan circ. I ara què vols, posar-hi un incest? Mira, això està acabat, posi tu l'etiqueta que tu vulguis, jo me'n vaig. Extraña mucho porque era una obra muy chica para dos mujeres, una cosa muy íntima y se ha convertido en una cosa que parece una superproducción de Hollywood porque la escena esta en la que Luis XIX que sube al cielo en globo es demasiado. ¿De dónde eres tú? De Colombia. Ah, Colombia. Qué bonito, Colombia. Pues se pueden hacer cosas en Colombia, ¿eh? Muchas. Allá ho miraré. Però encara ets a madurar més. Si no, per què em culpabilitzo tant per la seva reaparició? T'estimo, Berkowitz.